8, dreta, bany, 2, 3, per sobre, més amb la dreta, roc, step, punta dreta, per sobre, baixem, esquerra igual, bany, alt, l'esquerra, per sobre, esquerra, roc, torno pes, punta esquerra, baixo, amb la dreta, roc costat, torno el pes, ara roc enrere amb la dreta, roc, torno el pes, roc costat un altre cop, roc, costat, i ara és enrere dreta, però giro un quart en pas. Punta dreta, punta esquerra, tou estrats, dreta, baixo, esquerra i un jazz box dreta per sobre, jazz box 2, 3 per sobre. Pes queda a l'esquerra, comencem ball. 6, 7, 8, dreta, 1, 2, 3, 4, roc, 5, 6, 7, 8, esquerra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, punta 7, 8 costats, 1, 2, darrere 3, 4, 5, 6, giro 7, 8 puntes, 1, 2, 3, 4, jazz box 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, començaria el ball. Bany, 2, 3 per sobre, roc costat, punta baixo, esquerra, 2, 3, cross, esquerra, dreta, punta baixo, roc, torno pes, enrere, costat, giro, quart a l'esquerra, punta dreta, baixo, esquerra, jazz box amb la dreta, dreta, 2, 3 per sobre, roc costat, punta dreta, esquerra, 2, 3, creuent, roc, esquerra, punta, roc costat, torno pes, darrere, costat, torno pes, quart de volta, esquerra i puntes, més el jazz box. Començarem, dreta, 2, 3 per sobre, roc i punta, esquerra, 2, 3 per sobre, roc, esquerra i punta, costat, torno pes, darrere, costat, torno pes, quart, esquerra i punta, baixo, punta, jazz box, 2, 3 i... Bany, 2, 3, creuem, roc, step, punta i esquerra igual, bany, 2, 3, creuem, roc, step, punta, que haurem de tornar a començar. Ok? O sigui que la counts seria 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, resta. Comença el ball. Punta esquerra, bany, 2, 3, cross, roc, step, punta baixo, dreta, enrere, dreta, giro, quart, esquerra, punta, jazz box, comencem, bany, 2, 3, i roc, costat, punta esquerra, bany, 2, 3, cross, roc, step, nou estrat, roc, costat, darrere, roc, costat, giro, quart a l'esquerra, punta, jazz box, comencem i bany, 2, 3, cross, roc, step, punta, esquerra, roc, esquerra, punta i dreta, esquerra, darrere, dreta, esquerra, per esquerra, punta, jazz box, comencem.
wish that I could hold my manners once more.